Renoi, com em ploren els ulls! Dins de les cèl·lules de la ceba podem trobar compostos que tenen sofre. Quan aquests compostos es trenquen, són alliberats a l'aire, reaccionant amb l'humitat que hi ha als ulls i fent que es formi l'àcid sulfúric. Això fa que els ulls plorin per tal de diluir-lo. Mama, una cosa, com és que jo tinc el cabell llis i tu el tens rissat? Els cabells estan formats de cadenes de proteïnes unides per ponts i sulfur. Depenent d'on estiguin situats aquests enllaços, la forma del cabell variarà. Si els ponts es formen al mateix nivell, el cabell serà llis, mentre que si es formen en diferents nivells, el cabell serà arrissat. Carai, com s'està madurant la fruita! Les fruites, quan maduren, produeixen un gas anomenat etilè. Si en produeixen en grans quantitats, com ara les taronges, per exemple, es fan malbé molt més ràpid. Els greixos són hidrofòbics, això vol dir que repelen l'aigua. Per aquesta raó, si ens netegem les mans amb aigua, continuarem tenint greix a les mans. I, per tant, necessitarem l'acció del sabó perquè ens tregui el greix. Com s'ho fa el sabó? L'estructura del sabó té una part soluble amb aigua i una part que és soluble amb els greixos. Això fa que, quan hi hagi un greix, la part de sabó es pugui diluir amb el greix, formant una micel·la. Amb abundant aigua, el greix marxarà sens dubte gràcies a la part polar del sabó. Com m'agrada la xocolata! La xocolata és molt rica en l'aminoàcid triptòfan. Aquest aminoàcid és precursor de la serotonina, que és un neurotransmissor que el que fa és crear una sensació de plaer sobre el sistema nerviós. A part d'això, el triptòfan redueix l'insomni, la depressió, l'ansietat i també estabilitza les emocions.